L'Atleti Balears ocupa posicions de play-off gràcies als bons resultats de Sant Malferit. Però fora de casa els balearicos no acaben de trobar el joc. L'equip de Manix Mandiola ha sumat només un punt en les tres darreres sortides. Si volem donar un vot de qualitat és intentar començar a guanyar partits. Segons el capità Francesc Fullana, tot passa per saber adaptar-se a diferents terrenys de joc. La majoria de camps que jugam a fora són de gespa natural, de les dimensions, i bé, tots són factors diferents de Sant Malferit i bé, al final les distàncies són més grans, has de jugar més en bloc, més en equip. Aquesta descripció encaixa en la del Collao, l'escenari del partit de demà. Sí que és un descans complicat de segona B, apreta molt l'afició. El camp de l'Alcoyano no hi serà el darrer fitxatge balearico, el porter Manu Herrera. Fullana reconeix que el va sorprendre la negativa final de Rubén Miño de fitxar per al conjunt blanquiblau. Em va sorprendre bastant quan va ser a través de Twitter un company m'ha dit no, que Miño se n'ha anat. Em va sorprendre, però bé, són decisions, això és futbol, no havia firmat res i bé, li haurà sortit una altra oportunitat.